Ja han marxat. I mira que era fàcil evitar tot això tornant l'anell des d'un bon principi. Quantes vegades t'he dit que jo no tinc l'anell pesada? És que no sé com em divertiré més. Si recuperant l'anell o proclamant el 6-5 quan descobrim que l'anell no hi és a la caixa forta. Perdona, però jo no recordo quan em vas empatar 5. Ah, no? Doncs fes memòria. O és que t'estàs fent gran i hi ha coses que no recordes, o més ben dit, que no vols recordar. Si et sumes punts que no compten? I els diners que et vaig estafar en aquella timba de pòquer? 30.000 euros! Me'ls vaig gastar tots a la teva salut. Sabia perfectament que me'ls estava robant, però em vas fer pena perquè sabia que anaves curta de pasta, o sigui que no compten. No t'equivoquis. Saps perfectament que sí que compten. Mira, jo no tinc l'anell. I deixa córrer aquesta competició absurda, perquè no m'interessa. Ah, quan vas perdent mai t'interessa. És curiós. Si tu no tens l'anell, per què estàs tan nerviosa? Estic nerviosa per aquest parell, perquè no colen com a parella. Els enxamparan. No et preocupis per ells, no crec que hagin de fingir gaire. Què insinues? Ai, pobreta. Que no t'has adonat que estan junts? Però si és evident. A veure, l'Àngela no s'enrotllaria mai amb en Nando. Tenim un pacte entre germanes, no enrotllar-se amb l'ex de l'altra. Si tu ho dius... La teva germana deu portar 10 anys dormint a un sofà. Molt creïble. Això ho dius perquè no la coneixes. L'Àngela és la millor germana del món. Clar. Per això mai trencaria el vostre pacte, no? Ja.